Nosaltres, com a punt d'accés a les tecnologies de la informació i la comunicació, estem des de l'any 2000, quan érem un Òmnia. Llavors estàvem en un altre emplaçament, però ja fèiem tasques d'apropar les noves tecnologies a la població. Nosaltres fem formació en alfabetització, en empoderament de la ciutadania en competències digitals, i hem anat fent cursos d'acord amb els temps. Cursos, càpsules formatives, projectes. Per exemple, recordem un projecte que es deia Família i TIC, que tenien pares o avis amb els seus nets o fills i interaccionaven a través dels ordinadors i de les TIC. Bé, fem moltíssimes coses al respecte. Ara fem formació, continua havent la necessitat d'alfabetització digital i, per tant, en aquí estem, però també fem cursos ja de nivell més avançat, cursos en intel·ligència artificial, cursos relacionats amb Canva, per exemple. Doncs la setmana passada vam començar a fer el full de càlcul, i ara hem començat amb les cel·les, amb les sumes, amb tot això, i és una mica per conèixer diferents programes. Estem fent una petita iniciació a les IAs, a les diferents IAs més conegudes, com són ChatGPT, Gemini. M'he apuntat perquè realment m'estic apuntant a tots els petits cursos que trobo d'IA gratuïts, en principi, perquè crec que qualsevol formació avui en dia que no passi per la IA és una petita pèrdua de temps. M'està agradant molt, realment el personal és encantador i a més ho està explicant molt bé, s'adapta molt a la teva situació, empatitza amb tu i almenys et dona una seguretat que abans no tenies. Hem d'estar en constant formació perquè sobretot la gent almenys de certa edat ens costa més i de seguida quedes obsolet en aquest món que va tan ràpid. I la tecnologia és el que més ràpid va. I la intel·ligència artificial és un exemple pràctic i que ja està aquí, no?